també això ha portat una miqueta l'orientació cap a la física, a l'estudi de la física estel·lar, a l'estudi de la física nuclear. En canvi, s'ha abandonat la matemàtica. L'astronomia de posició, aquesta és molt pobra, de fet, cap, quasi cap gran centre d'aquí d'Espanya es dedica a l'astronomia de posició. I les seccions que tenen, per exemple, a Canàries i tal, són de països com Dinamarca, que tenen una gran tradició astronòmica de càlcul. No? Això és una miqueta el problema de falta de tradició matemàtica d'Espanya. No? És a dir, una miqueta la idea és, d'alguna forma, els organismes tindrien que tindre una mica més de sensibilitat cap a aquesta banda de l'astronomia, que a més és molt més, té unes grans aplicacions a la indústria. L'astronomia de càlcul, l'astronomia matemàtica. Si permeteu, una cosa sobre això. Avui dia, de fet, també ha canviat molt el tipus d'astronomia que és necessària, que es practica en observatoris professionals. L'astronomia de posició era més necessària anys enrere, que no existien els ordinadors. I posaré simplement un exemple. Nosaltres, en el nostre observatori, hi ha gent que es dedica a astrometria. Astrometria d'asteroides i fins i tot ara astrometria de satèl·lits planetaris. Però satèl·lits com? Satèl·lits de Neptú? O satèl·lits d'Urà. Bé, per què ho podem fer avui dia? Doncs perquè un ordinador fa tota la feina que havia de fer un matemàtic anys enrere. I aleshores aquests programes estan a l'abast també, no solament dels aficionats, com és el cas nostre, sinó naturalment també dels professionals. I això explica que avui dia hi hagi molts més astrònoms que siguin astrofísics, no pas astrònoms que vinguin per part d'exactes. Ja, però aquests programes els han fet astrònoms matemàtics. I els astrònoms matemàtics, a més de fer aquests programes, poden avançar molt més en aquest sector. Sí. Simplement el parar un ordinador, clar, tothom fa, però saber què es porta entre mans és molt important per poder avançar de cara. Jo ho deia amb el sentit de... Sí, no, que no és necessari, evidentment. No, de que anys enrere necessitàvem una pila de calculadors per calcular moltes hores de mà. Sí, evidentment. Software permet, per inclús els calculistes, és un programa ha significat poder avançar moltíssim en aquest sector. El que passa és que, esclar, conèixer, fer el programa una miqueta et permet una miqueta conèixer realment de forma tridimensional l'univers, una miqueta que és algo que des d'una altra, potser des de l'arquitecte de l'astrofísica del cel, és poc tridimensional. Jo faria... Por supuesto estoy de acuerdo con las dos cosas, pero me gustaría de cara al público no asustarles, ¿sí? Decirles que esto es un nivel muy alto de lo que se está hablando aquí, a mi derecha y a mi izquierda. Yo supongo que la gente le interesa más saber que se puede gozar mucho observando el cielo a ojo desnudo o con prismáticos, que se puede gozar mucho una noche de verano o de invierno, intentando por uno mismo descubrir en una carta celeste una serie de objetos que parecerían inaccesibles y que sin embargo tú llegas a poder dominar y a observar y a descubrir por ti mismo, y que es una gozada para mucha gente, pues esa amistad que se hablaba antes de ir, salir con un grupo de amigos a observar el cielo, no es solo ver el cielo. Y además que no pasa nada, que si esa noche está nublado, pues entonces se le pone una G delante y en vez de astronomía se convierte en gastronomía. Y se le pasa a uno también. Eso no lo sabía, o sea, la G sí, se pone delante de la A. Claro, y entonces se le pasa muy bien. Entonces, disfrutar en todos los sentidos de la astronomía, y por supuesto el que tenga afición matemática y astrofísica, pues también disfrutará, que duda cabe. Tiene sus inconvenientes. Ahora estoy pensando, hace unos años, un eclipse de luna, a las 4 o a las 3 y media de la madrugada, me acerqué a la provincia de Tarragona, saqué todo el instrumental, el telescopio, las luces, la pantallita, los libros, la conexión de electricidad, la mesa. Entonces, esperé. Empezó a llover, entonces caen unas gotas, lo metí dentro y al cabo de un momento lo volví a sacar. Y lo saqué 3 veces. Y a las 4 y media de la madrugada me dije, bien, pues como que hay nubes y aquí no se ve nada, pues lo mejor que puedes hacer es irte a dormir, porque aquí estás perdiendo tiempo. Sí, pero ese, y me marché a dormir, esa, y no pasó nada. Pero ese inconveniente es natural de la naturaleza. Sí, es de la naturaleza. Sin embargo, hay un inconveniente mucho más grave, del que todavía no hemos hablado y que está en la mente de todos nosotros, que es cuando tú no puedes observar
porque las condiciones ambientales de la ciudad, las luces sobre todo, la polución lumínica que llamamos, pues no te deja, simplemente. Simplemente si tú quieres observar una galaxia que tiene pues, una magnitud pues, muy reducida, no puedes verla. Lumínica y atmosférica. Entonces tú pues te tienes que quedar sin verla porque el fondo de luz que hay encima de tu ciudad es más grande que la luz que tú quieres ver detrás. Y no hay manera. En la y eso es una cosa bastante grave. En la sociedad astronómica tengo un sextante. Aquí si toma la altura de una estrella, no hay estrellas. Si es que no he podido utilizar el sextante para tomar la altura. Esta producción lumínica nos está quitando un patrimonio. Igual, cuando la gente habla de... Van a hacer una autovía y se van a cargar por medio, van a hacer un impacto ambiental grandísimo. Y enseguida todo el mundo se pone en marcha para que no ocurra tal y que se pueda paliar ese problema. Sin embargo, cuando se va a hacer una urbanización, nadie piensa que las farolas no deben de tirar la luz para arriba. Y entonces, como todas las ciudades están rodeadas de urbanizaciones y la propia ciudad, con farolas de tipo chupachup que tiran la luz para todas partes, despilfarrando... Ahora hay ley. ¿Verdad? Ahora hay un problema. No, hay una pequeña ley, muy pequeña, en la isla de La Palma, nada más. Aquí y que tampoco... No, la isla de La Palma es obligación, mira. Sí, es una ley allí, pero... Pero la isla es que se cumple a rajatabla y que no. Sí. Pero que los demás sitios no hay ley, o sea... Aquí hi ha un projecte de llei que està acabat ja i està a punt d'entrar al Parlament. No sé quan, si serà abans o després de l'emissió d'aquestes paraules, però està ja fet, preparat i a punt de ser aprovat, sembla ser. És que és del gènere imbècil que es perdin milions de watts de llum inútilment. És imbècil i que molestin els veïns. És del gènere. Però tiene muchas consecuencias. Tiene consecuencias de tipo cultural, porque hay, por ejemplo, gente que todavía... Hay niños que se asombran cuando van a una montaña, miran al cielo y lo ven plagado de estrellas. Se asustan porque eso no lo han visto nunca. No, sí, eso ha ocurrido allí en Alicante. Es una anécdota de esas. De ponerse a llorar, de pensar qué era aquello, porque no sabían lo que era, ¿no? Bien, hay un tema que me gustaría que trataran ustedes. Sé que no les gusta, pero es preciso que lo tratemos. Astrología. Vamos con él. Bueno, es un tema desde un punto de vista científico que es fácil tratar. Es una falsedad, con lo cual no tiene... ¿Así? Sí, no tiene ningún tipo de sentido. Esto se basa en una serie de mitos y una mala lectura sobre lo que era la influencia del cosmos sobre los seres humanos. A partir de ya de hace muchísimo tiempo se determinó que eso no era así. No solamente eso, hay errores graves conceptuales sobre la mayor parte de las diversas partes que afecta al mundo de la astrología, con lo cual es un tema que desde una perspectiva científica y racional no tiene mayor interés. Es decir, no hay ninguna sola agrupación astronómica en toda España que tenga el más mínimo interés por la astrología, dado que ya digo que desde hace muchísimos años, muchísimo está demostrado que la mayor parte de lo que dicen, si no todo, se basa en una serie de medias verdades, de errores, de mala comprensión de conceptos, y todo la suma de todo ello es que evidentemente no tiene ninguna condición de veracidad. Se podría decir que la astrología es a la astrofísica como la alquimia a la química. Sí. Hoy nadie se dedica a hacer alquimia, nadie empieza a hacer pruebas al azar a ver si encuentra la piedra filosofal, y porque ya hay unas normas de formulación química. Entonces, si está la astrofísica, ya no hace falta ni siquiera pensar en... Bien, perdonen, pero voy a ponerme al lado contrario. Es evidente que la astrología actualmente tiene una expansión extraordinaria. La mayoría de los periódicos que leemos todos los días presentan el horóscopo porque parece que es preciso colocar el horóscopo. Y fácilmente no hay ninguna noticia sobre astronomía. Pero la mayoría de los periódicos minarios. Hay una excesiva publicidad. Una pregunta. Consecuencias derivadas de ese auge de la astrología, que quizás en detrimento de la astronomía. En realidad hay mucha gente, es una fuente de ingresos muy importante. Para muchísima gente. Es una fuente de ingresos. Desde luego, de gente desaprensiva que se aprovecha de la ignorancia y de la credulidad y de la necesidad que algunas personas llevan dentro de creer que las cosas están predestinadas. Es decir, que ellos no son responsables de las cosas que suceden, sino que hay algo más allá pues, que los está conduciendo, y que al fin y al cabo somos meros marionetas del destino, y que
merece la pena pagar un dinero para que alguien te diga tu futuro, puesto que tú, pues, al fin y al cabo, quiero decir que con lo que hay que luchar es contra estos desaprensivos que, no contra la gente, porque cada uno puede tener sus creencias y estar equivocado, y para eso estamos intentando, pues, fomentar el conocimiento científico para erradicar este tema de los desaprensivos, que consiguen mucho dinero en base a esta incultura y desconocimiento de muchas personas. Como anécdota les diré que me he estado leyendo las profecías de Nostradamus, que están muy en boga, y cuando analizas, en fin, es suponer que yo creo que, me parece que, según cómo, en estas condiciones se dará, o sea, y además, como anecdotario, a título de curiosidad, resulta que durante la pasada Guerra Mundial, lo aprendí hace pocos días, durante la pasada Guerra Mundial los aliados se enteran de que Hitler es un hombre partidario de la astrología y tiene un astrólogo personal y tal y cual. Entonces deciden que deben de rectificar las profecías de Nostradamus para que digan lo que les interesa a los aliados que digan esas profecías. Y eso se hace con los medios militares que tenían los aliados en aquella época, y se hacen unas falsificaciones de las memorias, de las profecías de Nostradamus, se hacen unas rectificaciones perfectas. Entonces hay que procurar que el servicio de información y el espionaje entreguen esos duplicados a los alemanes para que los alemanes los utilicen. Los alemanes llegaron a utilizarlo. Se enteraron de que los aliados sabían que ellos estaban utilizando las profecías de Nostradamus, y entonces hicieron una falsificación de las profecías para que llegaran a manos de los aliados, para que creyeran que eran las que ellos estaban utilizando. Entonces, eso se propagó por Europa, y entonces ahora, cuando leemos las profecías de Nostradamus, lo primero que debe hacerse es averiguar, bien, ¿esto que tengo yo en la mano es auténtico o es falso? Es igual de falso todo, es igual de tontería. Informateu la meva intervenció sobre el tema. Jo diria que estem llançant uns minuts per nosaltres molt valuosos de parlar d'astronomia, quan aquí, en aquest moment, estem parlant d'una cosa que no té absolutament res que veure. Molt bé. El catastrofisme, meteorits catastròfics, que no sortim d'aquí, i ara ens posem amb la premsa. Els meteorits catastròfics, i no sé per què, però tots els meteorits que cauen tenen que impactar sobre la Terra i matar-nos a tots nosaltres, no? El catastrofisme celestial dominant és negatiu i està mancat totalment de realitat científica, no? La primera notícia prima sobre la pròpia realitat del que és la notícia, no? Estadísticament sí, el catastrofisme és una qüestió a curt terme, doncs, el catastrofisme meteorític a curt terme no té sentit. Estem parlant d'un descobriment molt important. Jo crec que és, potser dins del món de l'astronomia, el fet de que les càmeres CCD hagin pogut descobrir la quantitat de cossos que s'acosten a la Terra a distàncies més elevades de la Lluna. Cada any es descobreixen decenes de cossos que s'acosten més... Ha caigut gel o el cel no fa gaire? No, això és una altra cosa. Una miqueta, des que es va descobrir Apolo, que va ser el primer asteroide que creuava l'òrbita de la Terra, una miqueta ja es va començar a plantejar el fet de que un cos de les dimensions d'Apolo sí que hi hagués sobre la Terra, i de fet, si hi ha cossos i moltíssims que creuen l'òrbita de la Terra, doncs estadísticament és evident que això és irremediable, que trobem aquests cossos, i com han caigut a través de la història, cauen i seguiran caient. Això ha obert unes expectatives increïbles a nivell de que avui dia, fent un anàlisi de les dimensions dels cossos que s'acosten, es pot calcular perfectament estadísticament una fórmula que digui en quina periodicitat i en què caurà un meteorit d'unes dimensions determinades. I això és evident, o sigui, és inevitable, que caigui abans de 1.000 anys un meteorit de 100 metres de diàmetre. I és inevitable que caigui abans de 100 milions d'anys un meteorit de 7 o 8 quilòmetres de diàmetre. Les conseqüències de la caiguda d'un cos d'aquesta naturalesa
són tan graves, són tan greus que evidentment inclús originen els canvis d'era. D'alguna forma s'ha trobat la resposta al per què la Terra, al per què després d'un temps de calma absoluta, d'un equilibri biològic, un equilibri termodinàmic dins de la pròpia massa de la Terra, de cop i volta es trasbalsa tot i comença a haver canvis de tota índole. Grans extincions biològiques, canvis climàtics violents, inclús canvis geològics. Això avui, a més, això avui dia la resposta és claríssima i és deguda a impactes de meteorits en funció del seu tamany. No, nosaltres vam desaparèixer per la causa del meteorit. Però els paleontòlegs al principi jo vaig tindre unes lluites increïbles amb ells, perquè semblava que, no sé, que les causes de la Terra tenien que vindre de la Terra, perquè si no semblava que perdien hegemonia de cara als geofísics. I això és una miqueta, avui dia ja, inclús amb els programes que et donen per la tele, fets per paleontòlegs, et donen l'extinció dels dinosauris, deguda a la caiguda del meteorit. O sigui, ha canviat absolutament inclús per als paleontòlegs aquest concepte. I és perquè no pot ser d'una altra forma. O sigui, nosaltres, o sigui, que poder caminar a través de la pluja, és evident que ens caurà gotes grosses, petites, i això és inevitable. I la Terra és evident que és bombardejada periòdicament per meteorits de totes les dimensions. Si se sap la massa d'un meteorit, se sap la seva velocitat, se saben les conseqüències, i això és inevitable. I això és, no és ni siquiera, és una qüestió purament matemàtica. I és així, no hi ha una altra resposta. Bé, finalment, perquè es fa, m'imagino que haurem d'acabar, m'agradaria que tractessin vostès les noves tecnologies, internet i les seves infinites possibilitats, el fòrum, el xat. Avui volia presentar-los i vostès buscava una forma, o es pot veure la nau espacial Mir. La nau espacial Mir se puede ver. Unos minutos, pero se puede ver. Y he estado intentando, me he metido en internet para ver si podía conseguir y no, se ha hecho tarde y no he podido conseguirlo. Pero tengo las direcciones y a ustedes les interesan para localizar. Bien, internet y sus infinitas posibilidades, desde el punto de vista de astronomía. Si em permeteu, jo, bé, evidentment, internet, infinites possibilitats, no per astronomia, sinó per qualsevol cosa. Per veure la nau Mir tampoc cal tampoc entrar a internet. Cal simplement vigilar el cel, perquè quan passa es veu, perquè és entre primera i segona magnitud, per tant és tan brillant com de les estrelles relativament més brillants. Vol dir que una persona que té una certa experiència es passa unes hores mirant el cel, una vegada o altra ha vist la nau Mir sense necessitat d'anar a internet. Ah, és que internet dona els dies, sí. Les hores exactes, sí, sí, la posició... Sí, hi ha manera d'obtenir per qualsevol localitat l'horari. Jo, si és no sé si és la roda final d'intervencions, en aquest sentit de les noves tecnologies voldria dir que evidentment les noves tecnologies en aquests moments permeten que fem una astronomia molt diferent de la que fèiem 5 anys enrere. Ja no me'n vaig més enrere, fixeu-vos, 5 anys enrere. Em refereixo a internet, però també em refereixo a l'ús de càmeres que digitalitzen les imatges posades als telescopis. Coses que uns quants anys més enrere semblava impossible que arribés al món amateur i avui dia hi ha molts aficionats que hi estan treballant. Però el que volia dir és que les noves tecnologies, i vaig una mica cap allà el que havies dit abans, no han d'espantar a la gent. Perquè aquí sembla que si un no treballa ja amb un ordinador davant no pot fer astronomia. I això és una lluita que jo tinc com a bandera. L'astronomia es fa des de tenir uns simples binocles, una persona que estigui lleugerament aficionada. Sí, busca la manera de documentar-se, té algú que l'orienti a partir d'aquí, pot fer moltes coses pròpies, en pròpia observació astronòmica. Ara, si aquesta persona s'adinsa més i llavors utilitza els nous mitjans electrònics, informàtics, etc., també té molt camp per córrer, evidentment. Bien. Más opiniones? Más opiniones con lo que ha dit. Absolutamente de acuerdo con lo que ha dicho. Damos por cerrado el ciclo. Les agradezco mucho la atención que han tenido de venir aquí ustedes. Me ha gustado, ha sido interesante y se han quedado muchas cosas en el tintero que me gustaría repetirlas y ampliarlas con mucha más. Una vez más agradeceros la atención a ustedes que han tenido y algunas de las personas, los televidentes que tienen interés, pues pueden dirigirse que les ha
atendernos, aunque era de las sociedades citadas, que las atenderemos con mucho gusto.